2013 ens ha deixat molt bons títols. Sens dubte, el més destacat és The Last of Us, la història de Joel i Ellie i del seu viatge per uns Estats Units en els que una malaltia ha convertit els éssers humans en criatures salvatges que lluiten per la supervivència. Un altre dels destacats és la cinquena entrega de Grand Theft Auto, que frega la perfecció a nivell tècnic i d'argument. El joc ens explica la història de Michael, Franklin i Trevor, tres personatges que viuran una trama de robatoris, persecucions i traïdories a la ciutat de Wynwood. A la tercera posició destaca BioShock Infinite, una història molt ben escrita amb grans efectes i realisme que sorprèn el jugador fins al final. En quart lloc trobem una nova edició de The Legend of Zelda: A Link Between Worlds, un clàssic originari de 1991 que incorpora novetats en cada edició. Finalment, Tomb Raider tanca la llista dels 5 millors jocs d'aquest 2013. Una renovada Lara Croft que abandona l'estereotip d'Angelina Jolie, la versió femenina d'Indiana Jones, per donar vida a un personatge que s'enfrontarà a múltiples perills per protegir a la seva família.